I l'OCUIT és un projecte d'inserció laboral per a persones que estan a l'atur i es volen incloure en l'ampli sector de l'atenció a les persones. Aquest sector va dirigit a un gran nombre de col·lectius, com els discapacitats, els infants, els adolescents o la gent gran. L'objectiu principal del projecte és que les persones que estan en aquests moments a l'atur i que es volen dedicar a aquest sector perquè aquest sector té possibilitats de futur i possibilitats d'inserció laboral futures, tinguin la formació necessària per fer-ho. Aquest projecte està subvencionat per la Diputació de Barcelona, el Fons Social Europeu i l'Ajuntament de Cardedeu i oferirà una formació d'atenció a les persones per a tots els interessats. Per ara ja han començat les sessions informatives. Tot just ara comencem a fer les sessions informatives. És un projecte molt llarg, és un projecte que finalitzarà o té previst la finalització a finals del 2011, primer trimestre del 2012. I no és un projecte tancat, no és que es faci una formació en un moment determinat i ja està, sinó que aquest projecte dura tot aquest temps. La gent pot entrar i sortir del projecte a mesura que, en funció de les seves necessitats. Si troba una feina, doncs pot marxar i pot tornar-se a incorporar, etc. Llavors, la formació específica en treball familiar, que és la que en principi oferim des de l'Ajuntament de Cardedeu dintre del projecte de l'OCUIT, començarà sobre l'octubre-novembre. Però aquestes persones que s'han d'inserir en aquest projecte de formació comencen la formació des d'ara, el propi mes de juliol, que començaran ja a fer les sessions de formació més d'habilitats personals i de noves tecnologies i el balanç de competències, etc. De moment, el projecte Eloquit ha tingut molt bona resposta i ja són moltes les persones que s'han interessat per formar-hi part. Hi ha molta gent inscrita. Pensem que amb la situació econòmica del país actual hi ha molta gent que està a l'atur i molta gent que se n'adona que sense una formació és molt difícil incorporar-se al món laboral. Per tant, quan organitzem cursos de formació o activitats formatives, tenim una gran avalanxa de gent doncs, que realment vol fer formació, no?, per inserir-se. Totes aquelles persones que estiguin inscrites com a demandants d'ocupació poden demanar informació per formar part d'aquest projecte al Centre de Formació de la Mongia, de l'Avinguda Jaume Morató, número 18, o trucant al 93 841 88 14, i també dirigint-se als serveis personals de Sant Corneli o trucant al 93 846 21 50. El primer dia de la festa del barri del Poble Sec va començar de la manera més animada possible. Els primers actes d'aquesta celebració van ser un festival infantil de sevillanes i rumbes. Van actuar-hi el grup flamenc Celerito i l'associació esportiva The Merlin's Dance. Per un malentès amb el programa, però, va actuar també el grup de Veneres. Ja durant l'actuació de les sevillanes, van començar a repartir-se entre els assistents els entrepans de botifarra que s'havien preparat. L'organització tenia previst, com l'any passat, superar les 850 unitats, cosa que fa que la valoració del primer dia fos molt favorable. Així, l'Associació de Veïns del Poble Sec va quedar molt satisfeta, disposada a continuar la festa. Per acabar amb els actes de la nit de divendres, es va muntar una disco mòbil al mateix escenari.